Sí, jo volia fer una pregunta en el sentit i reflexió de que avui hem vist tota una sèrie de projectes que podríem dir entren en el segle XXI i el segle XX n'hi va haver uns altres. La diferència potser en els projectes que m'ha semblat que hem vist del segle XXI és que sembla que estiguin pensats en fer el vi un producte de gran luxe. I el vi com a producte de gran luxe perquè tots aquests projectes arquitectònics suposem que tenen un cost o poden tenir un cost molt elevat en relació al que podrien ser els cellers que poden anar lligats a l'amortització de la producció. Jo volia fer aquesta pregunta i a la millor els experts me la contradieu, però em quedaré tranquil·la llavors. Gràcies. No sé si això té una única resposta. No sé si és només un tema de celler. Se sent bé, al fons? Sí, sí. Sí. No sé si és també una cosa que es pot acotar només al tema de cellers o a l'arquitectura en general. Jo crec que és més de cara a l'arquitectura en general i els cellers són només una mostra d'això, no? Però també crec que això està canviant i canviarà encara més. Una mica segons el que nosaltres, que jo vam mostrar la nostra feina, es veuen estratègies de projecte d'optimització de recursos en tots els nivells, tant els mediambientals com els econòmics, que al final és el mateix, d'integració amb el paisatge vitivinícola, que al final és l'actiu més important d'un territori vitivinícola, perquè si el destruïm, perdem aquest actiu, llavors no té cap sentit seguir mantenint els cellers en aquest lloc. Per tant, crec que en aquest sentit, aquest tipus d'aproximació al projecte és el que està guanyant terreny, almenys en Catalunya, però crec que també en altres territoris. I, per últim, dit això, el tema d'optimització, és una mica el que també vam parlar de sistemes de producció, de construcció i de fabricació, no? Que en lloc de fer que cada cop més fent servir la tecnologia podem optimitzar no només els processos de vi, sinó també els processos arquitectònics i la construcció. Per tant, crec que estem, potser l'arquitectura, podríem dir, ha anat cap a principis del segle XXI fent aquesta pujada que vostè comentava, però crec que, per sort, cada cop s'està portant més cap a un terreny de sentit comú de l'optimització tecnològica i d'avanços tecnològics i d'optimització de processos que canvia una mica aquest paradigma comentat. No sé si respost bé la pregunta o no, no sé si... Sí, potser. A veure, jo em penso que vostè té una diríem, precaució respecte a tot el que s'ha parlat aquí, que té tota la raó a tenir-me, és a dir, l'arquitectura bueno, és un art, una ciència al mateix temps que evoluciona, etc. No? I hi ha moltes arquitectures, igual que hi ha molts arquitectes, no? En general, des de, diríem, des dels 90, del segle passat, hem assistit a una inflació d'una arquitectura espectacular, l'arquitectura ha sortit en els mitjans, ja si ets arquitecte i no has sortit en home, doncs segurament ja no ets ningú, no? Esclar, això també ha portat a fer moltes bogeries i la veritat és que, a veure, reconeixent les qualitats, no? de moltes d'aquestes coses que són bogeries, no? Però, esclar, hi ha bogeries com algunes de buidar tota una muntanya i fer-hi tot el d'allò, dius, bueno, clar, forçosament hem d'estar parlant d'un producte on
els que estan pensant en això estan pensant que tindran un mercat mundial amb els vins, amb el que tenen molts, no? A 6.000 pessetes o a 12.000 o a 5.000 dic pessetes o posen euros, no? Un tast o una ampolla. Això són molt poca gent que s'ho pot permetre, no? Per tant, és clar, jo crec que aquí, de la seva intervenció, el que em dedueixo és com una crida per dir, escolta, adequem mitjans i fins, no? O sigui, veiem què és el que hem de fer. I jo crec que en aquí l'arquitectura té tots els mitjans per fer això. És a dir, tenim, és una disciplina que portem anys i anys i anys fent coses, en realitat, pràcticament. No tot, perquè com no parlo ara una qüestió de títol, però el món construït ha acabat fent algú, no? Amb títol o sense, no? I aquest món construït, home, no està massa bé, però tampoc està, diguem, totalment rebutjable, no? Llavors, aquí, una adequació de mitjans i fins em sembla que és el camí que l'arquitectura ha de prendre. I que, a més, que està més que demostrat que es poden fer coses excel·lents, no? Amb molt pocs medis i que en canvi tinguin un altre contingut, tinguin insuflat una altra manera de veure les coses, no? Jo volia afegir una cosa i una mica això ho hem comentat nosaltres abans. Bueno, una mica com veiem els cellers i com els veiem dintre del paisatge, no? Una mica les imatges aquestes que veiem en grans cellers d'Espanya, les bodegues Protos o les Issius, aquesta imatge que un té i després fins i tot la imatge que un té quan arriba allà, que diu, ostres, això no m'ho esperava, no? O veus el campanar al costat, veus el context, totes aquestes coses que passen. I jo crec que d'alguna manera aquí sí que hi ha aquesta actitud que comentàvem abans, no? Com en realitat aquestes peces, aquests cellers en aquells territoris esdevenen una clau, no? De fet, hi ha aquest concepte que ja, bueno, ara ja fa un temps que roda, no? Les catedrals del vi, no? També n'hem tingut, tenim aquí a Catalunya, però és, evidentment, d'alguna manera esdevenen catedrals, en molts territoris esdevenen el lloc principal, i el que abans teníem de referència podia ser una església ja fa uns quants anys, avui en dia aquest territori o la identificació del paisatge té molt a veure amb això, no? Aleshores, bueno, diguem que són aquest tipus d'actituds que de vegades van lligades amb el territori, de vegades van lligades també amb estratègies, evidentment, de màrqueting. Si parlem de Marques de Riscal, per exemple, bueno, ells van anar a buscar a Frank Gehry perquè volien posar el seu producte en el mercat d'Estats Units. Aleshores, aquí podem entrar en aquesta cosa, és un producte de luxe, Marques de Riscal. Hi ha un debat paral·lel, no?, que és més enllà dels arquitectes, però també, diguem, aquestes coses del màrqueting, no? De vegades no som els arquitectes que imposem, diguem, això és així, val tants diners, no? Jo crec que, de fet, tots aquí ens adaptem bastant a el que hi ha i és part de la nostra responsabilitat i la nostra feina, però després hi ha aquest tipus de decisions que tenen molt a veure, doncs, amb altres objectius, no?, dels propis cellers. Només sobre les catedrals del vi que ha anomenat. El tema, vostè sap, i vostès són arquitectes, jo no en sóc, que en aquella època van complir una funció social, era un moment molt crític per la nostra agricultura i la nostra viticultura, es va fer amb un material sumament barat, era el material que hi havia al lloc, i les estructures que van fer encara a més estalviaven més material. I per tant, les catedrals del vi que avui admirem van ser totalment productes socials. Sí, que això, jo vaja, tinc aquest concepte. Què voldria... Aviam, com s'ha dit aquí, jo crec que hi ha una part de funció i una part d'ideologia. Tots pot haver-hi un celler que sigui estrictament funcional i un celler que busqui un plus i damunt de la funcionalitat li afegeixi valors en certa manera de màrqueting. Probablement, quan es van fer els cellers, aquestes catedrals del vi, també es feien cellers que no es feien amb el modernisme. I eren naus simples que han desaparegut en el temps. El qual vol dir, o jo interpreto,
que a dins de la societat o el món de la gent que es dedicava al vi i al cava, hi havia aquells que buscaven una expressió que correspongués al seu segle. El que passa que en aquells moments potser les opcions eren més acotades. El modernisme va ser el gran estil a Catalunya que va anar des de la poesia fins a la pintura i ho va abarcar tot. Per tant, era un camp molt ampli que hi havia tot. Avui dia el món no és així. Frangueri, Hadid, bé, Moneo, pots anar a buscar molta gent, no? Però en el fons ja el mateix. Qui va buscar el Frangueri o el Moneo vol afegir quelcom de funció, vol expressar-se per màrqueting, per amor a la cultura, pel que sigui. I surten aquestes expressions. Amb això vull dir que no és l'arquitecte, perquè l'arquitecte, en certa manera, és una persona que li fa un encàrrec. Llavors, en l'encàrrec és on està el nucli del que es farà posteriorment. Doncs els que som aquí, la major part de nosaltres, a més, probablement jo, l'edifici del Frangueri, és un edifici que em sembla que està absolutament fora de lloc, és un despilfarro, però probablement el propietari no. I el propietari devia voler un celler que li complís els requisits, però que a més se'n parlés, no? Això és bé, és que jo crec que el tema és que cada època es manifesta d'una forma o d'una altra. Avui, afortunadament, crec que jo tenim una època que les expressions formals són molt obertes, igual també és un risc, també hi ha unes expressions econòmiques i de màrqueting que potser abans no hi era, no hi havia aquesta lluita, ara tothom vol que se senti la seva veu, potser això era més moderat, no? Bé, el que sí que està clar, i em sembla que és una mica l'esperit d'aquest sector, és que es pot fer paisatge. I una cosa que si no sé, crec que s'ha tingut en compte, i ho agraeixo molt a tots els ponents, que no sé si han observat que tothom ha explicat com funciona el celler. Cap de les ponències ha explicat un objecte, ha explicat una màquina que funciona. I l'experiència del Llinàs, que l'enòleg va fer canviar el projecte, és molt il·lustrativa. Vull dir, s'han mostrat peces reals que funcionen. Per què? Bé, perquè ara aquí sembla que en el Penedès concretament hi ha aquesta problemàtica que el sector afortunadament creix i sorgeixen aquests conflictes de vincle d'articulació amb el territori. I el que s'ha volgut mostrar és que hi ha solucions. Els costos econòmics ja és un altre tema, però també el que ha dit el Carles, no? Amb pocs diners també es poden fer moltes obres d'arquitectura molt, molt, molt interessants, no? També al costat hi ha pues, el vestit farro de... Hola, sí? Sí. Com el meu company tampoc soc arquitecte, però no, bueno, puc opinar, No cal. Ara em puc escoltar. Bueno, jo tampoc soc escultor. Bueno. Jo tampoc soc enginyer químic, si no. Una sèrie de plantejaments. Una cosa que has dit tu, Miquel, jo no estic d'acord, és a dir, sí que estic d'acord, però no del tot. Quan t'has dit que aquesta gent fa aquestes, diguem, aquests edificis perquè a més espera un valor afegit més. Jo crec que moltes, diguem, bodegues d'aquestes grans, realment el que ells volen no és tal de bodega, sinó és la qüestió, diguem, emblemàtica. El que a més sigui bodega, doncs pues, fantàstic. Però jo recordo que vaig anar en el cas de la Rioja un cap de setmana d'aquests, dius, bueno, agafem cotxe i anem a la Rioja a veure tot això. Em va recordar molt una espècie de visita a PortAventura més gran. I deies, ostres, anem, com aquell que diu, i perdó, anem de cagada en cagada. I jo passaves, a més, hi vaig anar una època, em vaig equivocar, que el raïm estava sense fulla. Que vos unes coses àrides, seques, i vos un mamotreto. Després te'n trobes un altre. I anaves passant i fins i tot vaig sortir totalment desencisat. Per sort, hi ha una part que és de romànic per aquella zona i em va reconfortar en la meva cultura. Però el que seria la part arquitectònica em va, és a dir, se'm van caure per terra. En el cas de senyor Llinàs, que ha explicat aquí, que el que jo crec és que a vegades, pot ser que evidentment hi hagi més arquitectes, hi ha professionals dolents en totes les àrees, en totes les disciplines,
però jo crec que a vegades el problema és que el propietari molt bé no sap què vol, o no sap plantejar el projecte, o no sap explicar exactament què és el que necessita. Si necessita una cosa emblemàtica per vendre-se als Estats Units, és fantàstic, hi ha un senyor que doblega ferros i fa la recargola i queden de puta mare. Pues està molt bé, però que tingui la idea clara del que vol. Quan jo us vaig veure la zona aquesta de la Rioja, em vaig quedar realment bastant xafat. Pregunta, ja sé que són arquitectes i no són futuròlegs, com quedarà la Rioja d'aquí 20 anys, 40 anys o 50? Quin serà aquest quin panorama tindrà? Quan vegem una cosa d'unes ferros que sí que va fer el senyor Calatrava, brutals i tal, quina imatge ens quedarà d'allò? Digo, el paisatge, com quedarà? Jo sé que, torno a dir, no sou futuròlegs, però quina perspectiva veuen? Veuen que aquest és el camí o veuen que realment d'aquí, no sé, dic 30 anys o 50, serà un desastre el que quedarà allà, el paisatge que hauran deixat? Gràcies. Pienso que la imagen que va a quedar en Rioja va a ser un poco fruto de la cultura que vamos a transmitir a todos, ¿no? O sea, como ayer se hablaba de educar para crear y construir un paisaje, de educar para saber valorar el vino que se toma, va a ser mismo con la arquitectura. Va a ser fruto de una educación, de una cultura, de la sensibilidad de las personas. Podremos tener personas que lo que les interesa es esto, del tema del marketing, de vender, de pensar solo en el dinero, o podremos tener, como teníamos el ejemplo de la casita esta de ladrillos pequeña, que era algo muy delicado, pero todo va de la sensibilidad y de la educación, ¿no? Sí, yo, en aquest sentit m'agradaria reprendre el que deia la Filipa, la nostra companya, i és que al final l'arquitectura és una manifestació cultural més de la societat, ¿vale? Igual que qualsevol altra, és una activitat més de l'ésser humà. I l'arquitectura en fa cagades, per suposat, igual que la fa l'economia, la indústria, la petroquímica, i etc. Llavors, els professionals el que hem de fer és intentar que no es facin aquestes cagades o que es facin el mínim possible. Amb això el que vull dir és que jo crec que ningú de nosaltres sap com acabarà la Rioja. Sí que nosaltres hem posat alguna imatge d'altres zones i podem intuir, no? Potser, no sé si us recordeu. Esperem que no acabi així, però sí que vull dir que cada arquitectura és producte d'unes necessitats, d'un client i d'una resposta que dona l'arquitecte a aquests requisits. I el que hem d'intentar és intentar pensar que això que fa aquest objecte, no, dels ferros doblegats, que no només respon a les necessitats del client, perquè al final també afecta el seu entorn i el seu territori. Llavors, no perquè és d'algú, tot val, no? Perquè també s'ha de pensar en l'entorn. Per què? Perquè aquest entorn, és el que dèiem abans, és l'actiu més important de l'enoturisme. Perquè si desapareix aquest entorn, llavors ja et dona igual si tens allà un objecte o un altre objecte. Perquè ja, llavors ja no té sentit tot plegat. I d'aquí aquesta conscienciació que tots els professionals tenim, i de fet tothom ho té, però clar, que s'ha de controlar. De fet, l'arquitecte és una part de l'edifici, eh? L'arquitectura és una part. Després hi ha dues parts molt importants, el constructor i el propietari, eh? S'ha de comptar amb això, eh? Constructor vol dir diners, també. I en aquest sentit, jo per exemple, el Gehry, que jo admiro la seva obra personalment, jo vaig tenir un encàrrec a Barcelona d'una obra que el primer que van fer els propietaris era anar a veure el Gehry per fer una clínica, no? I el Gehry els va dir, encantat de fer-la. El que passa és que les meves obres costen $1 milió metro quadrat.
ho va dir, això jo trobo que està bé dir-ho, no? Des del punt de vista, ara jo defenso sempre els arquitectes, eh? I jo penso, però és una actitud honesta. I el propietari va dir, no, i va venir a carregar-me. ho dic perquè finalment la propietat és molt important i segurament aquestes bodegues que jo no conec molt, en realitat són voluntats, són encàrrecs que el propietari li ha dit, escolta'm, no et preocupis dels diners perquè nosaltres el que volem, saps? I no sé si és l'encàrrec que voldríem tots els arquitectes, no tinc ni idea, no? De dir, bueno, jo em recordo que l'edifici aquest del Lloyd's de Londres, l'edifici de Rogers, sí, el que es rumorejava és que li havien dit, volem l'edifici més car del món. Clar, això t'ho diu, si ho diu a un arquitecte, i és difícil, no fer-ho, no? Vull dir que... És un mal camí, eh? No, t'asseguro que no... Escolta, però, perdona, però... Jaume, ens coneixem... Jo és que no m'agrada que es vagi contra els arquitectes, no... Perquè els propietaris són molt responsables, molt. La ciutat de València és propietat, això. Si a un arquitecte li diuen fes això i tens pressupost i a més, doncs ho fa, no sé, no és tan sant com si diguéssim, no, saps? Ja t'entenc, i realment l'arquitecte ha de tenir un límit de dir, bueno, això que estic fent, que és sempre aquestes relacions difícils amb la propietat, això que tu em demanes no t'ho faré, perquè encarregaré les relacions de l'edifici amb el paisatge. Això és arquitecte, també. Mira, jo que crec que... No és fer el que vol el propietari, eh? Pots gastar tot el que vulguis, és clar, això no és... Jo insisteixo, Jo crec que això de la Rioja... Abans parlàvem del Jujol, sí, i el Jujol, un arquitecte que passa és que no tenia client, no tenia propietari, perquè tot ho feia per sí? I per això surt aquesta obra extraordinària, Perquè no hi havia dependència de la propietat, i aleshores la construcció no importava, no? Jo crec que no ens oblidem de que sempre són tres parts, i acabo, perquè és una cosa del Coder molt maca que deia que per fer una bona obra es necessita un bon arquitecte, un bon propietari, un bon constructor i molta sort. No, jo crec que això de la Rioja lliga amb el que vam dir abans, quan es parlava d'enoturisme, que moltes vegades s'interpreta l'enoturisme només amb el celler. El que l'arrel del problema de la Rioja és que no hi ha una sensibilitat del paisatge. I aquests edificis sorgeixen per una part de singularitzar-se, mirant-se només ells. Perquè només cal veure diferents fotografies del Frank Gehry, per exemple, quan es veu des de darrere, que és una peça que no encaixa gens en el paisatge. Però el propietari ha preferit singularitzar-se en el paisatge que el respecte al paisatge. Aleshores, jo no sóc futuròleg, però que sí crec que refredarà. I a mesura que la sensibilitat del paisatge vagi avançant, es anirà entenent. Jo estic segur que tots aquests exemples que hem vist a l'aeroturisme, d'anar pel Val, això no es fan aquests disbrats. Es faran uns altres errors, que potser serà tornar al tradicionalisme, a lo de sempre, i no avançar, que també pot ser un error, però no es faran. Això crec que això refredarà. La crisi econòmica també ho refredarà, i llavors crec que a mesura que s'entengui que el paisatge és un... Però aviam, també hi ha un tema que és molt important, que és el paisatge social i el paisatge particular. Sovint s'entén que tenint el paisatge al teu entorn ben arreglat, ja s'ha acabat el paisatge. I el concepte és un paisatge social, que tothom el pot gaudir, tothom hi contribueix. Aleshores, entre aquesta mesura de la idea del paisatge social avanci, la gent hi anirà entenent que s'estan equivocant, senzillament. Això és madurar. Jo vull ser optimista en aquest sentit i pensar, perquè sí, segur que si féssim, no sé, tu l'altre també comentaves de exemples que semblen allò Disneylandies, no? I que surts del context aquell, ostres, tu, ja no és això. Però bé, aviam també hem de pensar que aquesta és el paisatge
en alguns llocs és una cosa que està començant, vull dir que al sud d'Europa no hi ha hagut mai aquesta tradició de paisatge arrelada que hi ha hagut en altres països d'Europa, per raons històriques. Jo en aquest sentit crec que les Riojas, bueno, com altres zones, jo crec que aniran entenent que el paisatge i la cultura són una cosa que han d'anar agafades de la mà i no pot ser que un vulgui dominar l'altre. Jo crec que, no sé, això és el que... I els que som generacions més joves, els que som generacions més joves, com Carles Sió, per exemple... Les generacions... Sí. Els dibuixos... Hi ha una cosa molt divertida, i és que la nostra generació és que no ha conegut mai encàrrecs d'aquest tipus, com comentava Pep, d'aquests encàrrecs de... Vull dir, nosaltres hem partit directament d'encàrrecs amb allò, modestos, modestíssims, pressupostos superlimitats, i crec que una, pot ser una de les conclusions, bueno, conseqüències positives de la crisi econòmica és que tot tocarà terra una mica, o sigui, baixarà els peus al terra una mica, i el que implica ser més respectuós amb el paisatge, no? Perquè al final tots aquestes bogeries doncs, potser es repensaran. Això que dèiem, un bon encàrrec, no? Doncs quan la butxaca està limitada, l'encàrrec potser s'adapta més al sentit comú de tot plegat, no? Mira, per exemple, la sostenibilitat. Avui dia, la sostenibilitat és una cosa que està acceptada per tothom a l'arquitectura. Fa 10 anys no era així. Avui dia, tots els edificis són autosostenibles, no sé, bueno. I el paisatge passa el mateix. O sigui, el paisatge s'avança molt amb la valoració de la seva qualitat mediambiental, però el tema de les seves... Bé, de la seva percepció és més difícil, perquè és una cosa que hi ha altres paràmetres. Però agafem aquest exemple, o sigui, avui dia tots els edificis són sostenibles, no sé què, no sé quantos, doncs també aquest procés arribarà tard o d'hora al paisatge. Jo crec que sí. No. Bueno, però ja sí, jo aprofito, però s'ha acabat? Sí. No, jo volia afegir una cosa, a veure. A mi em fa una certa, per no dir molta por, aquesta cosa de que la crisi ens ho posarà a tots en el d'allò, perquè ara tal, jo no m'ho crec de cap de les maneres. O sigui, per què? Perquè amb pressupostos baixíssims i amb no sé què es pot fer tanta mala arquitectura com amb pressupostos immensos i tal, no? O sigui, però és més limitat. Clar, no, però jo crec que hi ha, per un cantó, la societat és obvi que hi ha, si no hi ha un apreci per aquestes coses, no? És clar, ara, si entrem en una mena de pugna, que és com si fer arquitectura fos el mateix que fer, per exemple, cine, no? I dius, oh, bueno, escolta'm, un Spielberg fa unes coses espectacularíssimes, però estan a mar de bé. Sí, no diré que no, però, esclar, però és cine, eh? Uns pressupostos també no poden ser cine. Amb arquitectura això queda poc o molt, entens? Yeah. Perquè no és veritat que també la naturalesa o el que sigui, esborri o que sigui, no? El Frank Lloyd Wright, entre les recomanacions als joves arquitectes, una d'elles, 10 o 12, deia, 10 perquè era de càleg, no? I deia, construeix tan lluny com puguis de casa teva. I l'última, la cometilla, o la coda, era, i escolta, i si ni així ho obres, diu, escolta, sempre queda l'aigua, no? Esclar, tu pots fer, per tant, jo crec que hi ha una responsabilitat de la societat, que apreciï la bona arquitectura i tal, de la mateixa manera que la societat tu o aprecia el bon cine, o aprecia el bon teatre, o aprecia l'art, o no l'aprecia, no? Hi ha una responsabilitat del professional, que diu, escolta, fes el que vulguis. Jo no ho sé, en primer que no m'hi trobem mai. Però, i sempre pressupostos i controlats i tal, i no passar-se. Però, esclar, si no tens una determinada capacitat, diríem, professional, no vull dir ètica perquè és una paraula que escolta cada vegada està més gastada, però una certa capacitat per dir, sí, però tu no et convé això, tu no et gastis les pegues aquí, no facis el tonto amb això, no? Sí, el que hi ha d'haver és un client il·lustrat, una relació amb el client de conversa, de diàleg i de veure què vols i què no vols, entens? Em penso que t'equivoques si vols això, perquè això no et cal, tal, etcètera, no? Si no hi ha això, difícilment ho desencallem, no? O sigui, hi ha un del públic, no? El tema és, estava comentant, si els cellers saben el que volen. Jo crec que sí que saben el que volen.
cellers i té cabuda, però realment si no fossin cellers i fossin grans, fos una màquina de dolors, tothom es posi les mans al cap. Per tant, aquestes coses jo crec que superen molt d'aquests edificis pel tema l'ICI i que realment, escolti, si vol fer aquesta actuació, no és el paisatge, busquis una parcel·la de sol urbà, busquis un altre concepte, perquè aquest espai, aquest paisatge l'hem protegit. Abans he vist les imatges d'aquest projecte de la penya d'Urtua que estaves comentant, però aquest projecte era molt maco, però el sabor era fantàstic i complia tots els requisits. Clar, potser hi ha hagut un tercer que ha fet una altra cosa molt espectacular, molt bé, però és que, escolti, potser és que allò no pot fer-ho. Jo que veig aquests projectes no és que agradin o no agradin, és que jo entenc que no han d'agradar, és que realment no és el lloc, és que no toca. Perquè quan estàvem parlant d'aquests serveis cooperatius i moltes d'aquestes coses, la relació amb el paisatge hi ha sigut sempre. Quan realment, a mi jo dic, marco perfil, soc emblemàtic i soc jo singular, entenc que a la llarga moltes d'aquestes operacions seran errors. Quan es va fer la pedrera, quan es va fer la casa Miral i deien la pedrera, i ara és l'edifici més valorat a Barcelona. No, aviam, no, vull dir-te una cosa. Estic parcialment d'acord amb tu, però també la història fa que les coses s'incorporin. Jo no sé si els senyors del modernisme els preocupava molt el paisatge, feien una bona arquitectura, senzillament. Aquests mestres d'obres jo no crec que els preocupés si s'integraven o s'integraven el paisatge. Construïen amb unes tècniques i solien uns edificis. Vull dir que el paisatge, moltes coses que les acceptem, que hi són, perquè són de la història, i potser d'aquí uns quants anys també aquests elements es aniran incluint dintre el paisatge. Sí. No, si estàs d'acord. Mira, hi ha una zona, el Piemont. El Piemont fa, i té una gran capital que és Torino, la Juventus. I té una zona de vi de les millors d'Itàlia, que fa el millor vi negre d'Itàlia. El paisatge que hi ha en aquesta àrea de vinya del Piemont és impecable. Està equilibrat la vinya amb els complets. No hi ha ni una sola aresta. Igual que un bon vi. Un bon vi no ha de tenir arestes. I aquest paisatge està supercuidat. I no ha calgut fer plans específics. La Borgonya, tres quarts del mateix. Bordeus es van especificar amb els seus xatons, però no han trencat cap adreça. Aneu repassant zones vitícoles europees i quantes han fet de nous rics. Perquè moltes vegades, això també en el Frank Gehry, és que un senyor ha fet diners venent ferralla i ha dit, ara vaig a fer el milió per metro quadrat, que mai a la vida s'amortitzarà en un negoci normal de fer ampolles de vi. A més, que aquelles ampolles de vi valguessin també aquest d'això. Per tant, la sensibilitat en el paisatge no és cert que no s'hagi tingut i que no estigui. Es té. I ha d'anar amb l'equilibri. Estic molt d'acord amb el que es diu. L'equilibri entre el que es pot tenir i el que es pot fer i que hi hagi aquest equilibri i no de nou rics. Jo estic en contra d'aquestes teories de nou rics. Deixem aquí. Més o... Bueno, és que hauríem de deixar-nos. Bueno, si hi ha alguna altra més pregunta, contestem. Sí. Hola. Bueno, gràcies per molt interessant el congrés. I bueno, en quant a aquesta reflexió, jo crec també que el que s'ha de ser principalment és respectuós cap al paisatge i cap al passat, però també respectuós cap al futur i cap a el que és la gent, el que s'està... Posar el micro més. Hola? Ara et sentim. S'ha sentit? Bueno, sí. Wow. No, que en quant a aquesta reflexió, jo estic d'acord amb que s'ha de ser principalment respectuós sobre el paisatge i sobre el passat, que és el que té relació amb el paisatge també, però també respectuós cap al futur i cap a les coses que puguin venir, no? I ser obert també. I, bueno, i en relació amb això hauria de fer una consulta al Pep Llinàs, perquè en aquest projecte em queda un dubte, perquè introdueix
l'element de la coberta i si s'havia plantejat com utilitzar aquesta coberta d'alguna forma a nivell d'ús amb el vi o no sé, em quedava el dubte. En la segona versió, dius? A la... Sí, la de la topografia. No, jo pensava que era també com una manera com explicar com, no sé, com el latido de lo que hi havia sota, no? Que és, o sigui, que poguessis estar sobre, com, això és el que pensava fa 10 anys, poguessis estar sobre com estàs al paisatge, però amb els peus notar que efectivament hi ha un artifici, no? Saps? I pensava, bueno, clar, si això, perquè ja es deia, igual vindran autocars a visitar no l'obra de l'arquitecte, sinó a visitar la bodega i això, pues també pensava, això són com petites grades que la gent es pot anar instal·lant, que és un espai que buit, això que deia el Jaume abans de les seves plantes en curva, no? Jo pensava, buit també serà maco, perquè és com, quasi és un sistema de recollir l'aigua, no? I la utilitat, pensava, ja apareixerà, no? Clar, no, és un lloc on el sol no és un problema, per exemple, no? O sigui, s'està bé amb aquestes superfícies sense protecció. Bueno, sí. Tens una pregunta. Volia fer una pregunta. Està clar que quan s'ha de fer un celler en el paisatge, no? Una part molt important ha de ser soterrada. No? Bueno, suposo que també pel tema de normes urbanístiques, que això també se n'hauria de parlar, no? Perquè amb els polígons deixen fer tot, en canvi amb els espais de protecció agrària és més complicat, no? De construir. Però, per exemple, volia una mica que em donéssiu una resposta breu, ja sé que és un tema complex, entre fer un celler subterrani o aeri, anem a dir, no? En el cas, per exemple, d'un celler urbà que es volgués ampliar, la vostra opinió és que és més interessant fer una part important soterrada pel tema de sostenibilitat, d'energies, o el cost realment és molt més alt i costa molt amortitzar, no? Perquè jo tinc amics que han fet cellers subterranis i els han acabat costant molts diners i m'han dit si fos ara faria tota planta i climatitzat i ja està, no? Llavors, no sé, potser també és un tema una mica d'enginyeria o d'energies. Òbviament el soterrani té una altra imatge també, no? I es guanya un plus. Però posant el cas, per exemple, que fos un celler urbà, no? Que no estigués en un entorn de vinya, sinó en un entorn d'un poble, o de... Quina seria el vostre consell? Cada cas és un cas. Cada cas és un cas, sí. És una mica complex si volem abarcar-ho una mica tot. La consideració que dèiem abans del paisatge, el paisatge és una cosa que anem fent cada dia i que va canviant, perquè canvia l'activitat econòmica, canvia la pressió social, canvia les nostres creences, en el que creiem i en el que no, etc. No? Quan deies, a Rioja com acabarà? Home, a Rioja pot acabar com un strip de Las Vegas, no? Clar. Per què? Perquè si cada un, jo estic aquí i jo vull cridar més que el veí, llavors, no, escolta'm, desenganyem-se d'aquí 10 anys, si encara estem per aquí, vindrem a plorar dient que cada vegada està pitjor. Entens? O sigui, que jo crec que ens estem debatent entre o el paisatge, una romantització del paisatge, no? El paisatge, intentem fossilitzar-lo i és que ha quedat així i que no es pot tocar res, no? Bueno, que no funciona, perquè hi ha línies elèctriques, hi ha no sé què, hi ha trens, hi ha tal, no? Vull dir, clar, al final, no? I la contrària, que és com aquesta cosa de que tothom treu pit, no? Esclar, entre una i l'altra, no sé, és que és com una mica la consciència professional, a part del que hi hagi una consciència en la societat, no? Que el client o que encarrega estigui conscienciat d'aquestes coses, no? I que se vingui el diàleg, no? Amb l'arquitecte també s'ha de venir el diàleg, també, esclar, és que depèn molt, no? De què és el que has de fer, cada cas pot ser un cas. Llavors, ara, per exemple, tenim una certa moda, i no ho dic pel projecte del PP, em sembla estupendo, però, per exemple, no, hi ha una mena de cosa, que és que sembla que si no enterrem, no? I entens? Que no, perquè així ho deixem tot igual. Ni és veritat que ho deixis tot igual,
ni és veritat que enterrar sigui l'única solució. O sigui, perquè, esclar, el que és amic, el Marco Casamonti, el que s'ha gastat foradant tota aquesta muntanya, aquest projecte d'arquea que ha ensenyat ella, és una monstruositat, perquè se'ls hi bellugava tot, el no sé què, el tal. O sigui, és una cosa que dius, bueno, sí, sí, el resultat, per fora no, però per dintre és espectacularíssim. Ha costat un dineral. Bueno, escolta'm, tinc un client que s'ho pot permetre. Bueno, d'acord, no? Però tampoc, perquè em sembla que això és com donar mal exemple.